Bon dia, tot el dia. Hi ha un paquet que hem de menester i s'ha quedat aturat a Barcelona. Així que anem a cercar-lo perquè hem d'entregar aquest pedido abans de demà. Ja sóc a dins l'aeroport. A cercar un avió. Bueno, Air Europa no hi ha vols. Air Europa no hi ha vols. Anem a veure a Ryanair si trobem alguna cosa. Us explicaré el problema. Hem hagut d'agafar un vol a Madrid i hem d'anar a Barcelona. Però arribam a una hora, i quan arribem a Barcelona ja estarà tancat i ja on hem d'anar. Bueno, al final hem trobat un vol que mos du de Mallorca a Madrid i de Madrid a Barcelona. El que m'han dit que hauré de córrer perquè surt ja. Ja estic esperant que em donin la targeta d'embarque. Crec que estem arribant a la darrera puta porta, la penúltima de 98. Crec que hem arribat a temps. Ja avui matí m'he despert, m'he agitat, no sabia que acabaria aquí. Són les 12:15 i surto les 12:25. Estem esperant també. Jo vos l'explico. Ara hem intentat pujar un avió per anar a Madrid, no està possible. Hi havia overbooking, tot està amb overbooking i estem intentant comprar-ne un altre que potser hi ha una plaça o dues per anar directament cap a Barcelona. Així que no ho sé, farem el que puguem. I qui fa el que pot no està obligat a més. Hem vist una atleta mexicana, dues passaports que parla de Mèxico, i ha dit, tampoc ha pogut pujar con nosaltres, per això Overbooking ha dit, los pinches jueputas no m'han dejado subir. Representa molt el que m'ha passat a nosaltres. Vale, ara estem corrent cap a un avió a Barcelona, directe. A veure si el que fan. Mira aquesta suada. Això perquè és client tot el primer. I si hem d'anar a Barcelona hi anem. I si hem de comprar un bitllet a Madrid, perdre l'avió perquè Overbooking el perdem. I si hem de comprar un altre per anar a Barcelona el compram. I ja veurem si arribam. El cambio de asiento diferente a la asignada en su tarjeta de embarque. Por favor, colóquense otras maletas. Són bones aquestes bosses. Los recipientes con Perdudomàtiques, aguanten. Perquè el client és el primer. El primer és per anar, però el segon és el client. El bo no he vist mai que no t'ho el paquet que teu i que hagi de venir fins a Barcelona a cercar-lo. És que... Però bé, si mos la donen ja serà l'hòstia. Entrarem per allà. No mos deixem passar perquè encara està tancat. Fa un bater de sol i hi ha poca ombra, però bé, sempre mos podem menjar per aquí i ja veurem com evoluciona el dia. Bueno, la cosa com són. No obrim fins a les 3:30. Ja tenim molta fam. I ja està. Recomano totalment la visita. És molt entretengut, hi ha moltes furgonetes, són de color groc amb el logo vermell. Jo soc daltònic, així que potser són taronges i el logo rosa, però vos recomano molt. Veus aquí darrere que hi ha furgonetes? I si veniu disfrutareu. Està superbé, hi ha unes barreres que s'aixequen, una ventanilla, i esperes. I així passa el dia. Seguint mira malament perquè fas vídeos i coses d'aquestes. I ja està. I moltes furgonetes. I paquets a tope. I un polígono. El que ve ser un polígono, com a Mallorca, però no hi ha cap puta part per berenar, perquè tinc una fam. Bé, hem hagut de comprar 3 carros d'aquests, d'anar a fer la compra de la pardina per carregar aquestes catxes, que n'hi ha 10, i dins cada carro n'hi caben 3. Per tant, si les meves matemàtiques no són molt dolentes, tenim 9 catxes menys manco arreglades, me queda una, que la veurem a sombra. I res, i ja està, me cago en Déu. Ho estem intentant surar, però... Bé, i d'aquest taxista m'haurà dut a terminal que hi havia menys fora. 100 y pico kilos de pedido en rodetes. Jo el que volia era anar un bon servei al client. En canvi, el que faig és crossfit.
I això quin broncs. Ai, que me cau. Pues no es fa a Barcelona, crec. Perquè jo m'he dit polígono i barcos, trailers. Ai, que de guapo Barcelona. I quin mal que me fan els braços. Esteu collons. No me puc queixar més perquè me cans. Si me cans més, atur. Ai, que ripa no plora. Ai, Déu meu. Tu, m'aturo aquí. Que un taxi, un policia, una ambulància. Ai. Ai. Este xiste bona nit, que hi havia 1 quilòmetre. 1 quilòmetre de bomos de xeva a l'estació marítima. Cago en ta mare. És a dir, estic fent turetes tècniques cada 100 metres. I jo, dins el cap, la gent me mira, dins el cap, de mi me sona la cançoneta de Barcelona. I me pega polonera, és a dir, polonera me pega. Per tota la gent que m'ha dit plorar per Barcelona, no eren llàgrimes, era suor. Perquè se m'està fent molt dur. Mira 2 carros. Sigan! Aquesta vida l'important són aquestes petites coses que te fan ser feliç dia a dia. Un viatge a Barcelona, un paseo de 4 o 5 quilòmetres en carros que peraven 100 i pico quilos, una bona suada. He fet un gir de càmera. La filosofia de Parisa Productions, que antes era has de fer feina del que t'agrada i no faràs feina aquest dins de vida, ara és ser emprenedor està bé, però ser funcionari està molt millor. I ja no me treu una reposició en la puta vida, així que me cago en... Quina plorera que tinc! I quina suada. Som a dins del bus que tornem cap a Mallorca. Ara per ara, pareix que arribarem avui. Avui no, arribarem demà, però pareix que tot anirà bé. No les teníem totes en nosaltres, però ja som dins el barco, ens aquestes. Si vos hi fixeu, han tingut sort i hi ha ascensor per pujar els trastos, però hi ha una gelo amb un pam. Un saputa. Jo no vull dir res, però he petjat el xat perquè poso al restaurant. És a dir, lo important és menjar, perquè també hem fet una menjada avui. Ara, en sèrio, ara sí que sóc a dins el Paco, ja. He de fer un parell de viatges, però bé, arribarem. Ja pas pena, perquè estic aparcant això aquí i té rodetes, pas pena que se mogui. Ara m'he recordat que vaig en barco, que això no és un puto tren ni un bus, però bé. Mira això, quina paelleta, mira això, quina paelleta. Oh, hi ha un poquet de pizza també, hi ha un poquet de pasta. Això per fer paret. Bé, jo no m'esperava mai a acabar per Barcelona avui. M'he despertat i m'he anat a fer feina a Santa Ponça. Són les 12 del vespre, 11 i pico, i estic tornant cap a Mallorca. Feines fetes. I entre el carrer de la compra, plens de catxes. Ara estic pensant, tenim la problemàtica de que quan arribem al port de Palma hem d'agafar un taxi, però és que el taxi m'agradava el que fa, perquè duim 3 putes carros de la compra que li haurem de ficar dins el maletero. Ja no estic segur de què vulgui. I tampoc estic segur que els cotxes estiguin a on ens han deixat, perquè ens han deixat, ja sé que és línia groga i discontinua. Ja veurem. Això són aquests llibres que busca tu propi final, que te donen altres opcions o res. Ja veurem. Com ho dirien, això?
Me dono per satisfet totalment. Som a Mallorca, en les catxes, i la grua no s'han duit els cotxes per molt que estiguessin mal aparcats. Així que jo crec que és una victòria, o no? Quines putes ueres que du. M'he aturat a la Repsol, on havia aparcat el cotxe, perquè, recordeu, l'important és berenar.